La volta al món a peu, dia 58. Avui, dimarts, 27 de gener de 2026, el termòmetre marca -1 grau, així que, aquest sol que em dona a primera hora del matí, ara mateix, va perfecte. Bé, acabo de sortir del hostel i avui tenia el dubte de si quedar-me a Pàdova o seguir, i al final segueixo. Me'n vaig fins a la següent ciutat, que és Mestre. Mestre és la ciutat que hi ha a les afores de Venècia. Em convé anar tirant si el dia 1 de febrer vull estar a Trieste, que he quedat, com us vaig dient els últims dies, he quedat amb l'Eric López. Ahir em vaig quedar subadíssim abans d'editar el vídeo, per tant, l'he editat aquest matí, més ràpid del previst, així que, bueno, és una hora raonable, són les 9 i pico, 9 i mitja, i ja puc anar tirant. Són 34 quilòmetres o 35 avui, però com acabo també a un hostel avui, és que avui era irresistible, vull dir, pel preu que tenia, 15 euros, era impossible anar a acampar, no? Avui més, tenint en compte que vaig a una gran ciutat com és Mestre i tal. Llavors, conurbació urbana a Pàdova, Vèneto, Mestre. M'he muntat el dia per anar més o menys per carril bici, let's go! Aquest matí estic caminant aquí al costat del canal i de cop i volta començo a sentir una sirena i veig que estan fent una espècie de simulacre d'incendi, i és aquí la zona universitària. La Universitat degli Studi de Pàdova és on vaig fer l'Erasmus i és una de les universitats més antigues del món, o bueno, una cosa així. Típica cosa que diuen totes les universitats, no? És una de les més antigues de... Bueno, en fi, aquesta ho deu ser. En qualsevol cas, ahir me'n recordava perfectament on estava el Prato de la Valle, la plaça aquesta, on estava el centre, la Iglesia del Santo, el meu apartament, les diferents places. Sense un mapa hagués pogut arribar a tot arreu. Encara me'n recordava, 14 anys després. En canvi, no me'n recordo gens on estava la meva facultat i on feia classes. No me'n recordo, no en tinc idea. Bueno, eren diverses seus, però és que no ho sé. Això vol dir que no anava molt a classe, no? Potser? Doncs no anireu mal encaminats. Vull dir, no vaig estudiar molt aquest Erasmus. De fet, em van quedar 2 assignatures i vaig haver de tornar al setembre a Pàdova des de Barcelona per recuperar 2 assignatures que m'havien quedat. Però és que realment el sistema era totalment de bojos. Ho vaig explicar l'altre dia amb el Carles, com vaig fer l'episodi de Catalans sense fronteres. Me'n recordo 2 classes en concret, que una era carreteres i aeroports i l'altra classe era estructures de formigó. Estava en una aula en la qual hi havia més inscrits que seients. Per tant, si tu volies assistir a la classe, havies d'arribar 20 minuts abans o més i esperar, perquè si no t'havies de seure al terra. Això. I això no ho van canviar, no van canviar l'aula en cap moment, no van dir no, bueno, doncs clar, ja que no hi cap tothom, doncs anem a ficar una aula més gran o fem una altra manera. No. Va seguir així durant tot el curs. Jo vaig dir, fuck the system, saps? Jo no vaig a classe. I bé, sent Erasmus i tal, bueno, més o menys les coses són més fàcils i vaig poder aprovar les 2 assignatures, aquestes sense repetir-les. Són les 11, encara no seria hora de dinar, però bé, mira, he trobat aquesta taula, hi ha una font aquí al costat i tinc gana, així que ja està. Normalment no us ensenyo mai què menjo durant el dia, però mira, avui sí que us ensenyaré d'esmorzar. Això m'ho he menjat també al hostel, l'esmorzar seria el cappuccino i unes galetes. De dinar tinc un pa aquí amb mortadela i carxofes grillades d'aquestes així envasades, una mica de verdura. Per berenar o per sopar, no ho sé, tinc aquí una amanida russa, està bé. I per sopar, normalment, avui no sé què faré, però normalment estic fent el puré de patates amb els pomodori secchi, els tomàquets secs.
M'està agradant molt el dia d'avui, M'imaginava una altra cosa, m'imaginava més cases, pisos, molts cotxes. Hi ha cotxes, però també hi ha molts palaus tipus aquest, cases així més senyorials. He de pensar que això està a les afores de Pàdova, això està molt a prop d'on vivia, però jo no sortia mai del centre de Pàdova. Jo era com aquesta gent que viu al barri de Gràcia que mai surt del seu barri. Aquesta gent que fa tanta ràbia, doncs jo era com aquests a Pàdova. Abans us he ensenyat el que havia comprat al supermercat, no?, per menjar. Sol passar que em quedo curt, i aquesta vegada no és excepció. Tenia més gana i he passat per un panificio, que és com aquí se li diu a fleca, i m'ha fet gràcia perquè tenia com davant, tenia com la previsió del temps. Deia, els propers dies, pluja, tal, no sé què. M'ha fet gràcia. I m'he comprat això, que és una espècie de pasta així, amb pasta de full, amb tomàquet i mozzarella dins. Primera font del dia, Ja m'estava quedant sense. Escolta, mireu que maca aquesta zona, amb els canals i tal. Molt bé, no? Mireu, el sistema aquest és tan fàcil com està així, apretes un botó, no sé si es veu, xup, ho desconnectes, llavors fas així i... Ha! Quanto cabroni. Vaja. Em queda poca aigua, A veure aquesta. No té bona pinta la cosa. No. Jo diria que no, no? Home, estaré 3 hores per omplir l'ampolla amb això. I aquesta, a veure aquesta. Tampoc té bona pinta. Mira, aquesta sí. Bingo. Al pont del dia li poso un 9, potser perquè estic de bon humor. Mira, sembla que estiguem a la tardor, tu. Fulles al terra. Gairebé les 3, a les 3 i poc tinc una trucada, una videotrucada amb un institut de Terrassa, crec. Salesians. Tres i 39, ara ha estat una bona estona aquí, gairebé mitja hora en aquest banc, fent una videotrucada amb el Col·legi Maria Auxiliadora Salesianes de Terrassa. Ostres, tu, uns cracs els nens aquests. Aquests eren, no sé quina edat tenien, però eren joves. Ui, passo aquí. Eren joves i, en fi, bueno, és el que ens segueixen, que estudien les banderes arrere dels meus vídeos, estudien geografia, entre cometes, van seguint-me. N'hi ha algunes que han dit que volien viatjar molt i fer la volta al món i tal. Uns cracs, que em conviden a la classe quan acabi de fer la volta amb una peu. Tant de bo arribi. Una superabraçada a tots i a totes. Atenció, perquè hi ha 2 galls o gallines aquí, al costat del canal. Just chilling. Just chilling in the grass, tu. Mira que sóc pixapí a vegades, Veig un gall i ja flipo. Les 4:30 passades, seguint trobant-me amb aquestes bitlles, aquests castells increïbles. Queden uns 5 quilòmetres fins al hostel, fins a Mestre. I bé, aquests últims dies m'ha arribat diversos comentaris dient-me que tocaria passar pel barber. I crec que estic d'acord, Intentaré a Mestre, que és una ciutat bastant gran, trobar algun barber que m'ho faci bé i ràpid. Veronica, grazie per la barba, molto meglio. Prego. E ci seguiamo, no? Certo, mi ha fatto piacere.
Un bocca al lupo, buon viaggio, stai attento. Crepi al lupo, no? Crepi al lupo, bravissimo. Ok. Auguri. Ciao, Auguri. grazie, Ciao. a dopo. Ciao. Ciao. Bon voyage. Molt bé, ja ha arribat a Mestre, a punt d'entrar al hostel. Molt simpàtica la Nico, que em volia no cobrar per tallar-me la barba, i li dic, no, home, no. Jo et pago, home, la feina dels professionals s'ha de pagar. Superbé, i ja estic aquí. Buah, moltíssima gent, no he vingut mai a Mestre, sempre havia anat directament de Pàdua a Venècia, sense parar aquí. Un barullo impressionant. Vaig al hostel i fem resum. Molt bé, ja he arribat al hostel, un hostel gegant, però gegant, jo estic a la planta 6. Imagina't. Encara no he pujat a l'habitació perquè hi ha cuina en aquest hostel gegant i llavors he dit, vale, doncs aprofito i vaig al supermercat. Així m'escoltareu millor, vaig al supermercat i aprofito per comprar carn. I m'he cuinat carn perquè, clar, normalment no tinc la possibilitat de la proteïna que menjo, és més aviat doncs, llegums o embotit. I avui carn de porc, que me l'he cuinat aquí, i l'amanida aquesta russa que tenia d'acompanyament. Potser és massa menjar? No ho sé, bueno, al final aquest matí us he dit que potser això us semblava poc, no sé si us he dit, però jo ho he pensat. I al final he acabat menjant més. Però perfecte, no, ja està bé. 35 quilòmetres, un cafè, 2 persones amb les que he parlat, especialment simpàtica la Barbera, i a diners, doncs uns 14 al supermercat i 15 al hostel aquest. I avui diria que ja està. Avui ha sigut molt bon dia, potser el millor dia, des de que vaig creuar els Apenins septentrionals, els Alps Marins. Ha sigut el millor dia per la qualitat del paisatge, pel sol, per la gent, per resultat final, per poder haver afaitat, tot. M'ha agradat molt avui. Aquests dies estan sent bastant monòtons, no? Ja ho sé, però, escolteu, jo vaig dir des d'un bon principi que volia passar França i Itàlia el més ràpid possible, ja en queden uns pocs dies, i jo crec que a partir de Croàcia ja podem, no sé, serà una mica diferent. Vaig a menjar, que això se'm refreda. Bona nit.